En el número 5, que anem acabant, imatges divertides que han protagonitzat gent que no era de Ràdio Televisió Cardedeu. Sí, no és que ho sentiran aquells. Ràdio Cardedeu, freqüència modulada 90.0 megacicló. No presentem cap curset, no presentem cap pel·lícula, no presentem cap obra de teatre. No... És només una pregunta, ja canviant de tema. Televisió Cardedeu acaba de fer 10 anys, la primera televisió local de l'estat espanyol. Sí, senyora. Des de la Generalitat... Sí, senyor, perdó. Sí, senyor. Des de la Generalitat... És que m'estava mirant una senyora i he dit sí, senyora, saps? Però sí, senyor. Això... L'Assumpció de la Verge Maria, i que és la patrona de la parròquia, evidentment. I a la finalitzar aquesta missa es van cantar els goigs que es van reimprimir per aquesta ocasió. I jo, per què no? I ell. No ho han dit! El plan que teniu vosaltres, però si és que voleu fer aquesta política, us demano aquí mitja hora cada dilluns per mi. Perquè vindré cada dilluns vindré mitja hora. Eh? I res més, no us haig de dir res més. Sinó que, realment, hi ha coses que no s'haurien de fer en aquest poble. I res més. Nosaltres creiem que està exercit aquest dret de rèplica i l'emplacem en tot cas... I finalment... Finalment... Ah, finalment. Finalment, que ara, quan acabi de xerrar aquí, aniré a saludar els meus companys i aniré a casa a veure si sóc una miqueta i m'ho passo una mica bé. I moltes gràcies, home. Moltes gràcies, Alfred Lluquet. Is on the lot, Pichu Pichu. The place where you live, now fish. Think about direction, wonder why you have it now. Això és Cardedeu 10. We are going to be on the ground. Your head is there to move you around. Mira, me voy a ahorcar porque sí que es una experiencia muy importante, entonces creo que es un momento por el que todos tenemos que pasar. Hay que ahorcarse. Que tipeu bé el tió i que cagui molt li bo. Jo vull veure si fem això de texto, que s'ha de mirar, s'ha de mirar els horaris i tot això. És un rotllo. Ton pare, el teu pare és un... Mare, el teu pare ha anat a la tele parlant amb ells perquè s'organitzin, fossin un director, fossin una persona responsable, que organitzi, que comencin a l'hora i tot això. I aviat ja començarà, mira, ja començarà. Un bon cap d'any amb el raïm i tot allò. Un bon, doncs, començament d'any l'endemà. Ja? Sí? Hola, bon Nadal. Perquè... Tornem-ho a repetir! No m'agrada, horrorós! Que bo. No us penséssiu pas. Els invents del segle XX presenten... La tele de Cardedeu. L'any 1980, Televisió Espanyola va veure trencat el seu monopoli per... La tele de Cardedeu. No, ja, ja. Sí, ara, per Televisió Cardedeu, pots felicitar a qui et doni la gana.
sortiràs per la tele i els teus amics tindran enveja. Sí, sí, truca ara al 8846-1502. Entesos? Papa, jo vull ser telero. Papa, jo vull punxar cintes. Papa, jo vull fer entrevistes. Perquè són tots molt simpàtics. I puc, només puc felicitar la iaia per això. No, a qui vulguis. Pots felicitar la iaia, a l'avi, al teu nòvio. Més. No, senyor, senyor, ¿me pone un litro de energía? Diu conejo. No, jofota. Com li va? Facin les declaracions. Són 10.000 paraules i recordem que encara n'hi queden unes quantes i doncs molta sort, que li vagi bé. La que llevo una gran alegría es de comer y estar con ella, con María Teresa de Calcuta. Ella fue la que me lavó los pies, me cortó las llagas.